escoltin les converses dels messies. I menys si aquesta criada és una espia de vegades. Què vol dir això? Que aquesta criada és una espia. Si que em fora no ho altre. No em tractis de mentider! Veritat! Conteniu-vos. Amb què es basa la vostra acusació? Aquesta dona està passant informació de tot el que s'està parlant en aquesta casa. En aquesta casa no hi ha cap espia. Sempre han col·laborat amb vos. Fora de casa meva, gavatxos! Y ahora se nos une nuestro querido abuelo. Ai, no li feu mal! Feu que aquesta maleïda espia, si no voleu... Deixeu-me passar, sou metge. Sou medecins-vos? No us sacsegeu. Sou metge, vos? Em vaig formar com a metge a la Universitat de Medicina de Barcelona i he treballat molts anys a l'Hospital de la Santa Creu. Calmeu, no té dolentura. Ara el que hauríem de fer és portar en Bernat a la seva cambra i porteu-me vinagre, aigua tèbia i uns draps. També tenim trementina, sang de dragó. No, això seria perjudicial. No. Quiet! Ningú no pot abandonar aquesta sala, sols el metge i la mare. Sóc el pare. Ningú no pot abandonar aquesta sala i fos menys que ningú, monsieur Sistoc. Capità, una cosa és que us inventeu no sé quina ximpleria d'espionatge. I una cosa ben diferent és que m'estigueu amenaçant. Monsieur Sistoc, no puc estar ben segur que la minyona sigui l'única espia a favor dels estricistes. No sé si puc agrafiar de vos, monsieur Sistoc. Sisplau, senyors, això és un equívoc, un malentès. No sé. Bueno, vaya, lo hago yo. Només és una asfíxia pel cop. Amb això hauria de reaccionar. Un moment. Tens mal de cap? No. Com et dius? Bernat. Quants dits veus aquí? 3. Quantes potes té un conill? Què? Quantes potes té un conill? 4. Bé, Ja està bé. prepareu-li per si té set una barreja de taronja amb llimona. Bernat, no m'ho guardes. Em faran una sagnia? Em posaran sangoneres? No pateixis, ja estàs curat. Però em coneixes, saps qui sóc? Esclar que sí qui sou. Sou la meva mare i teniu 2 ulls, un nas i una boca com totes les mares. Hem de fer alguna cosa. Què vols dir? Hem d'avisar els de Barcelona del perill que corren. La Vicenta ja no pot fer, l'han descobert. Ja veig que estàs millor. Puc anar-hi jo? Què? Que puc anar-hi jo a Barcelona. A mi no em trobaran a faltar. A més, la Vicenta té uns amics que viuen a la Ribera. Puc demanar en Pancràs que em porti manllegut. Mira, Bernat, aquesta guerra no és cap lloc de nens. I tu t'has donat un fort cop al cap. Va, ja veig que estàs Però, millor. mare... Però res. Ja t'he dit que t'has donat un fort cop al cap i ara l'únic que tens que fer és descansar. I dormir. I l'avi? Què passarà amb l'avi? Que no li facin mal a l'avi. No et preocupis per l'avi, està bé. Tu ara dorm, que ja és prou tard. Va.